Soc el professor Sebastià Darbó, el de veritat. I sóc aquí perquè vinc a esbrinar el misteri que envolta i que assola el cinema Girona. Sebastià, gràcies per venir. Les nostres vides depenen de tu. Jo cada nit deixo el mateix número de pots de xutxes. Són les que caben, 24, i cada matí em trobo 2 menys. Ho veu? No puc dormir. És un malson que m'està destrossant la vida. I ningú ha observat res estrany. Què li sembla, professor? Home, això em sembla molt més inquietant del que jo em podia imaginar. Sort que he vingut preparat. Teniu. La presència ens està esperant. Professor Darbó, crec que he trepillat una cosa estranya. No la toqui, insensat. Ai, massa tard, ja ho he fet. Aquesta olor més familiar. Juraria que fa olor a cogombra. Que fa un tros de cogombra als passadissos del Girona. No hi ha cap dubte. Al darrere d'aquesta porta s'amaga la presència. I com ho sap, professor? Perquè hem d'anar acabant aquesta història. Té lògica. Potser que entri jo primer per seguretat. Ai, vaya amb compte, professor. Presència, manifesta't. Vinc en son de pau. Atura't, criatura de l'Avern. Sebastià? Parles català? Esclar que sí, sóc la Montse. Et dius Montse? Sí, Montse Alcoberro. Si vam estar junts al Festival de Cinema de Blanes. Perdoneu-me, però és que no volia quedar-me un altre cop sense l'abonament del Cinema Girona. Ah, per això t'amagaves aquí. Sí, per ser la primera quan es posessin a la venda al juliol. I aquesta màscara tan horrible. Ah, no, això és cogombra per hidratar la pell. I com t'expliques els estranys moviments que tu fas? Perquè sembles una posseïda pel diable. Practico acrobàcies, perquè ara vindran al Cirque du Soleil a fer proves i m'hi vull presentar. I si m'agafen, voltaré per tot el món. Pues aleshores ja està. Misteri resolt. Professor, moltíssimes gràcies. No sé com agrair-li el que ha fet per nosaltres. Escolta, Toni, jo sí que ho sé. M'has de regalar a mi un abonament per tota la temporada al Cinemes Girona. Però, a més, també la Montse. Així vindrem tots dos junts. Jupi! Saps què, Sebastià? Crec que això és el començament d'una llarga amistat.